Hola, estàs a Cat Coaching, el canal número 1 en desenvolupament personal en llengua catalana. El meu nom és Salvador Companyó. Per quina raó fer una consulta en biodescodificació o bioneuroemoció? La biodescodificació ens explica que aquella malaltia, aquell símptoma, aquell dolor que estàs experimentant té un origen emocional. Hi ha una informació inconscient que està fent que la teva biologia s'expressi d'aquesta manera. I la qüestió està en trobar quina és aquesta informació inconscient que està provocant que la biologia s'expressi d'aquesta manera. Per, si podem fer conscient aquesta informació inconscient, canvia la informació i, per tant, canvia la resposta que està donant la teva biologia, ja que no ha de donar aquesta resposta a aquesta informació inconscient perquè aquesta informació s'ha fet conscient. Hem pres consciència i un cop hem pres consciència, el cos pot ja respondre d'una altra manera. Si anem un punt més enllà o un punt diferent, si anem a la bioneuroemoció, que també pot incloure els conflictes que podem tenir en el nostre dia a dia, es tracta de trobar també on hi ha l'origen emocional o quina informació inconscient està provocant que ens trobem amb certs problemes amb els diners, amb les relacions, etc etc. Si trobem quin és aquest inici, aquesta informació inconscient que està generant que la realitat estigui d'aquesta manera, tota probabilitat millorarà la nostra vida perquè haurà millorat la nostra comprensió, haurem pres consciència i d'aquí endavant pot ser que es manifesti un altre tipus de realitat, tant a nivell de conflictes en el dia a dia com a nivell de símptomes de salut, com dèiem al principi. Llavors, per una consulta de biodescodificació que hem de tenir en compte, primer, que les consultes són confidencials, tot el que es parla de consulta és confidencial. El segon punt és que com més honest és el consultant, com més honest és el client, ho està sent, en aquest cas, si és una consulta, a la meva consulta seria amb mi, està sent honest amb l'especialista, però realment ho està sent amb ell mateix i està facilitant arribar a aquest punt on volem accedir per trobar aquesta informació inconscient. En el cas d'una malaltia o en el cas d'un símptoma físic serà important portar un diagnòstic mèdic si la persona el té. Això ens pot precisar molt més l'origen emocional, ja que hi ha una relació amb cada símptoma amb unes certes emocions, i això ens facilita el camí per accedir a aquesta informació inconscient que està fent que la biologia s'expressi d'aquesta manera. Portar les dates de l'arbre genealògic, és a dir, noms de pares, avis, besavis, i si s'arriba més amunt, trobar informació més amunt, i dates de naixement i dates de defunció de les persones que ja no hi siguin, d'aquestes generacions i de més amunt. També pot aportar informació, pot ajudar a facilitar el camí per trobar aquesta informació inconscient, ja que la nostra programació mental inconscient, a part de venir d'experiències de la nostra vida adulta, també pot venir de l'època del projecte sentit, és a dir, des de la nostra concepció fins als 3 anys de vida, d'on no tenim record conscient, successos que han tingut lloc en aquell moment, inclús informació heredada del nostre clan familiar. Llavors, tota aquesta informació ens pot ajudar a facilitar el camí per accedir a aquesta informació i poder prendre consciència. És important que el consultant vingui obertament, vingui de forma neutral, vingui en presència i deixi d'una banda tots els judicis que pugui tenir respecte al que li està passant i respecte inclús a la sessió o a la consulta. Perquè com menys judici, la ment més clara, i com més clara la ment, més possibilitats de generar canvis. Per tant, oberts de ment i com menys judici millor. Com més predisposició, més facilitarem que resolguem amb èxit la consulta. Què passarà si tot va bé? Doncs si tot va bé passarà que farem consciència d'on ve el símptoma, en el cas d'un símptoma físic o d'una malaltia, i això ja és un alliberament emocional per la persona. I probablement es pot desencadenar una millora física del símptoma, inclús la sanació. I si és d'un conflicte emocional, un conflicte del dia a dia, podem fer consciència d'on està l'origen d'allò que està passant
i per tant, si en fem consciència, a partir d'ara tenim la possibilitat de pensar diferent i per tant generar canvis en la realitat que experimentem. Qualsevol dubte que tingueu al respecte, o inclús per demanar una consulta tant presencial com via Skype, podeu escriure al correu salvadorcompanyó@gmail.com, que també us el deixo anotat a sota la descripció del vídeo. Moltes gràcies, fins la propera.